l'estadi que acull la Unió Esportiva de Sant Andreu, un dels primers equips que té la ciutat de Barcelona i que, a més doncs, requeria d'una inversió per poder fer una actualització de les instal·lacions. Unes instal·lacions que des de la seva posada en marxa no havien experimentat cap millora en ferm com la que estem plantejant. És una millora que amb el conjunt del seu projecte, dividit en tres fases, estaríem parlant d'una inversió de 3 milions i mig.